Roblox. Escolta, què hi pots anar tu? Què? M'havia quedat a dormir. Què hi podies anar tu? Hola, venia a llogar l'habitació. Sóc en Tiger Woods. Eh? Ei, tio, ets el meu esportista preferit. Mai ningú havia tingut tant domini amb les boles. Sí, i a banda jugues molt bé al golf. Gràcies, però ara estic en un període reflexiu. S'ha acabat això d'anar al llit amb supermodels. Vinc aquí per estar lluny de qualsevol temptació. Què hi és, en Tiger? Hola, viu aquí en Tiger? Necessito ser fecundada. Tiger Woods? No estic programat per estimar, però sí per follar amb Tiger Woods. Mamà, has vingut a visitar-me! No exactament, fill meu. Venia a conèixer en Tiger i... Sembla que en Tiger ho va superant. Fa més de 40 minuts que no se n'ha anat al llit amb cap dona. No! Oh. No el suporto, aquest paio. Tiger, podries practicar en algun altre lloc? És que ens ho deixes tot ple de forats. Forats. Collons, està pitjor del que em pensava. Em sembla que l'haurem de fer fora. Jo me n'ocupo. Tiger, m'hi jugo 5 euros que no ets capaç de treure aquesta bola del bàncar. Per 5 miserables euros? Hi ha dues ties. Au, va, estic curat. Però... què és això? És gegant! Oh, i tant, nena. Vols que et faci volar? Oh, sí! Vaja, aquesta bèstia s'ha enamorat de mi. És la primera vegada que em paguen per no fotre ni brot. Ei, no sou pas uns pervertits, oi? El nostre amic està a punt d'arribar. Només li volem fer una sorpresa. Han arribat les pizzas! La mare que em va parir! Quina tia, me la menjaria, però... No puc, estic en tractament. Sí que puc! Reina, no és el que sembla. Veuràs, t'ho puc explicar, de debò. Com t'ho diria? És la meva germana. Que t'empatolles? Sí, la meva germana... Blanca. Sou imbècils o ho feu veure? Per cert, aquesta tarda ve un hippie a veure l'habitació. Collons, un hippie? Sí, un tal Jesús. Jesús de Nathaniel o de no sé on. Nazaret? Continuarà.